Això és... Això és Barça Style. Això és Barça Style. Que Pepe ha quedat retratat per Vilanova i l'equip de Mourinho a 8 punts del nostre Barça. En voleu més? Doncs ens en sobra. I ho volem fer fent més mosaics amb la senyera. Ho volem fer amb gent de casa i compromesa. I ho sabem fer. Mira que jugón. Este año en la liga va a ir fatal. Això és Barça Style. Pa'l merengue. Això és Barça Style. Pa'l merengue. Això és Barça Style.